Dues salves dels Trabucaires han inaugurat la passejada musical que ha organitzat la Coral Cardedeuenca per celebrar el seu centenari. La primera actuació d'aquest cor ha estat des del balcó de l'Ajuntament. I de l'Ajuntament cap a la plaça de l'Església, on els esperaven el ball dels gegants de Cardedeu. A la plaça de Sant Corneli ha estat el torn de la colla bastonera i una nova actuació de la coral, acompanyats també del grup de música tradicional Bas i Vents. Des d'allà han anat a la Torre Montserrat, on el grup de teatre Artescena ha ambientat una actuació de caramelles de la coral tal com eren a principis del segle XX. Aquest recorregut es va pensar precisament per implicar a tantes entitats com poguéssim de cultura popular de Cardedeu per fer una festa una mica transversal. El recorregut ha fet una nova parada a la plaça de la Cançó Catalana, al costat de Can Serra. La coral ha cantat aquí, acompanyada del grup de l'Escola de Música Lluís Collell. La darrera actuació ha estat a la Casa Espinac, actualment seu del Casal de la Gent Gran. El punt i final d'aquest recorregut musical de la coral l'han fet acompanyats de l'Agrupació Sardanista de Cardedeu.